Bon dia, continuem amb la segona part de l'assignatura. Comencem amb microcontroladors i el primer que vaig a mostrar-vos és com crear un projecte en Proteus amb el microcontrolador integrat, de forma que puguem programar-lo directament sense eixir des de Proteus. Creem un nou projecte, poseu-lo, o millor vos vaig i poseu-li el nom que preferiu. Així com sempre, Landscape A4, no creem una PCB, Create Firmware Project i elegim Arduino, d'acord? Anem a veure els perifèrics perquè així no ens afegirà coses codi que no ens interessa. Ja anirem configurant els perifèrics com ens calga. Si vos apareix un pop-up, heu d'executar l'Arduino en mode administrador. Veieu que així tenim per programar i així tenim l'esquemàtic. Per a connectar qualsevol cosa d'esquemàtic, copiarem els pins que ens interessen i així connectarem el hardware addicional que ens calga. Però aquesta no és l'única forma de programar l'Arduino. També podríem utilitzar l'Arduino IDE, que és prou conegut, o podríem utilitzar l'Atmel Studio. De totes formes, això vos ho estic mostrant, però únicament anem a emprar el Proteus per a programar, per a simular i per a tot. La resta de programes tindran les seues peculiaritats que si alguna vegada heu d'emprar-los, doncs ja us enfrontareu a ells per a configurar-los adequadament. Dit això, en principi no haureu de crear mai l'arxiu. Aneu a tenir una plantilla que la teniu a Polyformat, a aquest directori, a grup 222.223.224, bloque 2, pràctiques grup 222. Així teniu la plantilla, a més de les distintes diapositives que aniré pujant. Per tant, la pràctica, el projecte que heu creat podeu eliminar-lo i vos recomano que cada vegada li canvieu el nom a la plantilla, sobretot si no ho teniu ordenat en carpetes. De forma que obrirem cada vegada la plantilla i ja tindrem part muntat. Serà molt semblant al que tindríem físicament si farem la pràctica en el laboratori. Podeu veure així la pantalla LCD, distints botons, distints LEDs. Simulant això que seria el que empraríem a la pràctica físicament. Heu de tenir en compte que totes aquestes connexions ja estan fetes, però és molt important els ports de l'Atmega 328 o els pins Arduino que ja ha connectat a cadascun dels dispositius del Shield o Cape, que és com se li anomenen aquests tipus de plaques que se connecten a una targeta d'avaluació com és aquest Arduino, perquè ens van a servir per a programar. I en els següents 5 vídeos anirem fent cadascun dels exercicis, el 1, 2, 3, 4 i 5. Cal tenir en compte que aquests exercicis els anem a fer amb Arduino i programant els ports, perquè jo sols faré una de les dues i l'altra se deixa per a que la feu vosaltres. Ens veiem ara en els següents vídeos.